En aquests 720 dies de pandèmia, a Ucraïna no es combat per la llibertat, es combat per l'egoisme d'uns senyors que tenen aspiracions imperialistes i que a més estan esglaiats fins la medul·la. No es pot combatre per la llibertat mentre s'ataca la llibertat i es fulmina la torre de control de la televisió ucraïnesa perquè no hi hagi informació. En totes les guerres passa el mateix. Se sol callar la veu dels missatgers perquè ningú pugui contar el terror que suposa una conflagració. Però el pitjor d'aquesta història és que les institucions europees hagin anunciat que remetran armes a Ucraïna aprofitant uns fons per promoure la pau. Doncs bé, la pau no es promou a base d'armes. Per això sempre he pensat que els exèrcits en missió pacificadora no haurien de portar cap mena d'arma, ni tan sols dissuasòria.